Bé, bon dia a tothom. Bé, després d'aquesta extraordinària conferència que ha donat el professor Javier García Brega, que amb un to molt pedagògic i divulgatiu hem entès moltes coses, ara anem a passar a un altre acte, que és una taula rodona, que tindrà un contingut sobretot molt pràctic, perquè són persones que parlen des de l'experiència i tenen moltes coses a explicar. Jo el que els demano és que, com que són molts, siguin el més sintètics possible. Jo intentaré fer preguntes concretes perquè ja no es puguin distreure amb antecedents, perquè ha quedat molt clar el que estem parlant aquí. És a dir, començaré, quan he arribat aquí, aquest dematí he vist un punt d'informació sobre emergència energètica. És a dir, que, doncs bé, això vol dir que hi ha una activitat, hi ha una cosa que està en marxa, i vull començar preguntant a l'alcaldessa de Barcelona, Ada Colau, què s'està fent? Què s'està fent a Barcelona per lluitar contra la pobresa energètica? És a dir, què és el que s'està fent? Doncs molt bon dia i moltes gràcies per convidar-nos en aquest congrés que per Barcelona és molt important i és un honor que es faci aquí. Vam estar a Sabadell i ara és una alegria estar en una sala tan plena aquí a Barcelona parlant d'un tema que és importantíssim, que és una qüestió de drets fonamentals. I és efectivament una qüestió de drets fonamentals des de fa relativament poc, perquè gràcies al lideratge de la ciutadania s'ha plantejat un debat, primer diagnosticant una pèssima gestió del que és un recurs de primera necessitat, com és l'energia, i efectivament hi ha hagut un historial de privatitzacions al país, de gestió opaca, de pujades abusives, etcètera, de males praxis, portes giratòries, etcètera, que han generat alarma social i un problema objectiu real, que és el que finalment s'ha conegut com a pobresa energètica. Davant d'això, com sabeu perfectament, hi ha hagut un lideratge de la ciutadania que ha plantejat aquest debat amb molta força i les institucions el que hem de fer és respondre a diferents nivells. D'una banda, amb estratègies estructurals, i aquí des d'exigir que aquells que tenen la capacitat legislativa més forta que resituïn l'oligopoli i que resituïn el caràcter normatiu que actualment regula el tema energètic, perquè és evident que no està garantint drets fonamentals. Però mentre es fa aquesta interpel·lació a altres instàncies perquè canviïn les regulacions, veure en l'àmbit municipal què és tot el que podem fer. I aquí estem treballant a diferents nivells, més a nivell estructural mig termini, com pot ser l'impuls de l'operador energètic més gran de tot l'estat públic per generar una alternativa, o per exemple el debat de la gestió de l'aigua, que la compartim amb molts municipis, sobre si s'ha de fer gestió pública i per tant desprivatitzar un bé de primera necessitat com és l'aigua, però hi ha el tema de l'emergència, i el tema de l'emergència hem de respondre de manera adequada i immediata, i en aquest sentit a Barcelona vam impulsar des de l'inici de mandat els anomenats punts d'assessorament energètic, els PAEs, un per districte, on la ciutadania és informada dels seus drets i se li donen eines per fer efectius els seus drets. És a dir, no s'enfoca, com potser amb la poca política anterior que s'havia fet de forma assistencial amb petites ajudes i per tant siguin complementaris de l'administració amb el que era una vulneració de drets, sinó que amb l'enfocament de drets el que es fa és dir tu tens dret a l'energia i per tant has de conèixer exactament com funciona i es dona un assessorament sobre com funciona la factura, com reduir aquesta factura, com exigir a la companyia que compleixi amb la llei perquè ens hem trobat que sistemàticament s'estava incomplint la llei i aquí l'aliança entre les institucions, les entitats que ja estaven treballant el tema, treballant en xarxa, s'ha aconseguit evitar al voltant de 10.000 talls, que em sembla que és important, i s'ha atès al voltant de 50.000 persones, o sigui que és realment una xifra molt important i que crec que és molt indicativa de que efectivament hi havia una realitat d'emergència de vulneració de dret fonamental generalitzada que requeria una política estructural, sistèmica a tota la ciutat per arribar a tots els veïns i les veïnes, i crec que encara queda molta feina per fer, però que efectivament jo agraeixo a tota la gent que ho està tirant endavant des de la tinença de drets socials, perquè és l'equip que finalment està fent possible un canvi de política estructural que jo crec que ha arribat per quedar-se. En 30 segons, l'Ajuntament de Barcelona té un eslògan que diu perquè ningú talla la llum, usem tota l'energia. Quin és el missatge que volen donar? Amb la campanya
Doncs la campanya és situar primer com un tema prioritari de ciutat, o sigui, a tota la ciutat s'envia el missatge, el tema energètic és un tema de primera necessitat, és un dret fonamental, donar-li aquest caràcter de dret, donar el missatge de no t'has de sentir, perquè a més ens hem trobat, i això les entitats ho saben millor que ningú, que un dels problemes que hi ha hagut és l'estigma a sobre de la gent empobrida, de la gent en molts casos estafada per factures abusives, per males praxis d'aquestes companyies de l'oligopoli, doncs que a sobre se sentien culpabilitzades, avergonyides per una societat consumista, individualista, que estigmatitza la pobresa. Doncs davant d'això és una administració pública que fa tot el contrari i envia el missatge clar i contundent d'això és un dret fonamental. Per tant, si se t'està vulnerant el dret, tens tot el dret a venir a l'administració pública i a conèixer les eines per fer efectiu aquest dret, en concret a través de l'instrument que són els punts d'assessorament energètic. Molt bé. Pregunto ara a Meritxell Budó, vicepresidenta de la Diputació de Barcelona i presidenta de l'àrea d'atenció a les persones. La idea fonamental és quin és el paper del món local en la detecció d'aquestes vulnerabilitats. Home, jo penso que bon dia a tothom, primer de tot, també en nom de la Diputació de Barcelona. Gràcies per haver-nos convidat a participar d'aquest segon Congrés de la Pobresa Energètica. Ja vam tenir també, com deia l'alcaldessa, l'oportunitat de ser a Sabadell i avui som aquí perquè hem volgut també formar part d'aquesta coorganització i ser actors principals en la celebració d'aquest Congrés de la Pobresa Energètica, entenent que és un tema clau i principal que afecta, ara lligant amb la pregunta, de manera directa al món local. Per què? Doncs perquè el món local, en tant que l'administració més propera a la ciutadania, és el principal detector d'aquestes llars més vulnerables que tenen aquests problemes amb pobresa energètica. De fet, els serveis socials aquest matí, ara abans d'entrar, ho estàvem comentant, en aquests moments ens trobem en què hi ha una demanda molt important amb temes vinculats a l'energia i per tant vol dir que hi ha un problema real a fer front en el pagament d'aquests subministres i des de l'administració local estem per detectar i per donar eines per ajudar. En aquest sentit, des de la Diputació de Barcelona, en tant que una administració supramunicipal, el que fem és acompanyar els serveis socials dels diferents ens locals de la demarcació. Recordar que som 311 municipis, Barcelona, òbviament, està a part, però la resta, els 310, nosaltres el que hem de garantir una miqueta és aquesta equitat entre els ciutadans. És a dir, que si tu ets un ciutadà que viu en una gran ciutat, en una metròpoli, tant si ets un ciutadà que viu en un petit poble, que tinguis dret a la mateixa informació, que tinguis dret als mateixos recursos, que tinguis dret a poder tramitar tot allò que sigui necessari per fer front, en aquest cas, al tema de la pobresa energètica. I la Diputació és aquest el paper que juguem, d'acompanyar i d'enfortir els serveis socials dels diferents municipis de la demarcació per tal que la resposta a la ciutadania sigui la mateixa i no hi hagin ciutadans de primera i de segona en funció del lloc on visquin. I aquest penso que és un rol important de la Diputació. I en aquest sentit i en aquests moments jo també vull posar sobre la taula que el fet de tots els tràmits que s'han de dur a terme per poder fer front a aquestes demandes del bo social, per exemple, que després segurament se'n parlarà, això recau sempre en els treballadors socials dels diferents municipis. I en aquest moment ells ho diuen així, i a mi m'agrada reconèixer-los, i fan més de tramitador social que no de treballador social, i això tot el que comporta és que no pots dur a terme polítiques proactives, no pots dur a terme altres anàlisis i altres necessitats i altres deteccions que també es produeixen a casa nostra perquè hi ha un col·lapse real en els serveis socials en aquest sentit. I jo crec que això també en aquest congrés hem de ser capaços de posar-ho sobre la taula perquè cal buscar altres solucions. Quins són els elements essencials que s'han d'abordar? Bé, a veure, s'ha d'abordar primer de tot el preu de l'energia. Jo penso que és un tema que hem de posar sobre la taula perquè, és a dir, des del 2008 fins ara, en 10 anys, el preu de l'energia s'ha incrementat un 40%. I aquesta és una realitat i, per tant, nosaltres des del món local, com que no tenim marc regulador, no podem, és a dir, desenvolupar normatives o lleis que transformin això, però sí que podem fer, i penso que aquest congrés també és una peça clau, fer pressió i treballar per tal de
que qui tingui aquestes competències normatives pugui desenvolupar lleis que ens permetin un preu de l'energia més econòmic i més assequible, perquè no es tracta de que puguem anar pagant factures des de les administracions públiques, sinó es tracta de que siguin unes factures justes i que totes les famílies hi puguin fer front. I a partir d'aquí, òbviament, un tema molt important també és el de les energies renovables i l'autoconsum, que fins ara estava penalitzat. També esperem que es despenalitzi l'ús de l'autoconsum i que la gent pugui produir energia a les seves llars. Jo crec que també el model energètic és un tema que hem de posar sobre la taula, que s'ha de transformar i que és necessari per poder seguir parlant del dret a l'energia. Moltes gràcies. Passo ara la paraula a Àlex Pastor, alcalde de l'Ajuntament de Badalona. Fa un moment que el Meritxell Budó comentava el problema del bo social. És a dir, encara que siguin iniciatives dels ajuntaments i els ens locals els que estan, hi ha una determinació de la llei espanyola. Hem tingut ara un decret recent del govern que parla de bo social tèrmic. Podries explicar una mica? En primer lloc, agrair la invitació també des de l'Ajuntament de Badalona i la ciutat de Badalona per un tema que jo crec que ens preocupa a tots i que és un tema cabdal i que tenim al dia a dia i que evidentment recull totes les reivindicacions també del món municipalista i de totes les entitats i associacions que estan compromeses amb aquest tema. Jo crec que totes aquestes mesures queda molt per fer i parlaves també de què podem fer amb aquest Reial Decret Llei, el 15/2018, en el qual evidentment no soluciona tots els problemes, però sí que el que fa d'alguna forma és millorar, en aquest cas també l'augment, em sembla que és d'un 15% dels quilowatts a aquelles famílies que tenen aquesta situació i per tant ja es millora el tema del consum, també es van a càrrec dels pressupostos generals de l'Estat durant aquest any, aquest 15%, i sobretot el que fa és, i com bé deia també l'alcaldessa Colau, és actuar contra les comercialitzadores. D'alguna forma aquestes campanyes abusives, agressives que fan i que d'alguna forma jo crec que tots ho veiem, quan arriba la factura també hi ha conceptes que ni jo inclús entenc i ens passa a totes les famílies amb aquests punts d'assessorament que també es fan des del món local, el que fan també és ajudar a mirar l'estalvi energètic i també a comprendre d'alguna forma tots els conceptes. I sobretot el que fa aquest bo és protegir els consumidors. Jo crec que això és important, protegir també a les famílies monoparentals on hi ha un especial esment i crec que és important també posar-lo en valor. Crec que es queda molta feina a fer, no és una solució definitiva, però sí que són passos que es donen cap endavant per intentar solucionar aquest tema. Per la seva experiència, vostè creu que les famílies afectades estan ben informades? Estan ben informades? Sí. No, ja he dit jo, i ho dic humilment des de la meva posició, jo quan m'arriba la factura hi ha conceptes que ni jo entenc. Per tant, hi ha famílies, evidentment, com la meva, que no entenen segons quins conceptes que hi ha a la factura i per això aquests punts d'assessorament energètic que faciliten d'alguna forma tota la informació per entendre quins són els conceptes que t'estan incloent dins d'aquesta factura, a més amb aquestes campanyes abusives que fan segons quines comercialitzadores. Moltes gràcies. Passo la paraula ara a Gabriel Fernández, regidor d'Acció Social de l'Ajuntament de Sabadell. Aquí la qüestió és, la paraula màgica és tall. Tall, poder tallar l'energia, no? Des de Sabadell han aconseguit evitar els talls? Hola, s'escolta? Sí? Abans de tot, bon dia. Moltes gràcies a totes les persones que ens acompanyen. És preciós veure aquesta sala plena, com està ara en aquest moment, i també és preciós saber que aquest congrés, aquest segon congrés, el primer ho vam començar a Sabadell, com recordava l'alcaldessa, aquest segon és a Barcelona i estem molt contents de poder estar aquí representant a la ciutat. I gràcies per aquesta organització que estic segur que serà magnífica. També quan estàs tan rodejat de gent que evidentment si està aquí és perquè li interessen els temes dels drets i la justícia, no puc, abans de començar a contestar la teva pregunta,
no puc no deixar de dir i recordar que en aquest país vivim una situació d'injustícia i que tenim presos i exiliats polítics i no puc venir a un acte així i no ser conscient d'aquesta anomalia que tenim. Bé, ara anant a la pregunta, los talls. Nosaltres, com a govern, vam tenir molt clar des del primer moment que es va aprovar la llei i per unanimitat vam decidir, les 4 forces de govern de Sabadell, que compliríem aquesta llei amb tota la radicalitat que ens donava aquest marc legal, perquè és una eina fantàstica, segurament la millor eina que teníem els ens locals per poder fer front tant al tema de l'habitatge com al tema de la pobresa energètica. Evidentment, agraïm als moviments socials que ho van fer possible. I quan se van començar a donar les primeres situacions d'incompliment per part de les subministradores, el primer que vam fer com a govern va ser una campanya per avisar, cuidadín, que nosaltres som un dels 15 municipis que tenim competències per sancionar i sancionarem. I posarem els recursos per sancionar si no es compleix la llei. Una vegada que vam poder comprovar que no es complia la llei, es van posar les sancions. Concretament, 14 sancions van posar a companyies subministradores elèctriques. És a dir, que en el cas de la subministradora de l'aigua van poder tenir un compliment exemplar, perquè la companyia, que és una empresa privada, compleix actualment amb el que marca la llei, amb un fons perdut per donar resposta a les situacions de pobresa energètica. Bé, una vegada imposades les sancions, 15 dies després, rebíem, segurament seria casualitat, 15 dies després, rebíem un avís que segurament ha arribat a tots els municipis del país de les companyies elèctriques que canviaven els protocols i començaven a donar compliment a la llei. I això vol dir, començaven a avisar-le als usuaris, als ciutadans. A mi m'agrada parlar de ciutadans perquè són drets el que estem defensant, no tema de consum. Avisar als ciutadans que tenien un dret, si tenien un problema de pagament, que tenien la possibilitat de passar per els serveis socials per exercir aquest dret i que, a més, començàvem a rebre les administracions els primers llistats a les persones que podien estar afectades per talls. Per la qual cosa, nosaltres l'avaluació que fem després d'aquestes sancions, i evidentment que continuem de forma vigilant de que en la ciutat no hi hagi talls indeguts, valorem positivament haver fet això perquè al final nosaltres havíem vingut per fer política i fer política vol dir incidir i generar conflictes si cal, amb valentia. I evidentment no va ser fàcil perquè els ajuntaments tenim els recursos que tenim. Però enteníem que era el que teníem que fer, que era el nostre compromís i que la ciutat i les autoritats de la ciutat tenien que estar a l'alçada i posar per sobre de tot l'interès col·lectiu. Moltes gràcies. Bé, ara el concepte que posés sobre la taula serà el de front comú. Front comú. Per això faré una pregunta a Jaume Collboni. Jaume Collboni és vicepresident de l'àrea de desenvolupament social i econòmic de l'àrea metropolitana de Barcelona. I faré una doble pregunta. Per què és important un front comú amb el tema de la pobresa energètica i quin és el paper de l'àrea metropolitana en aquest front comú? Bé, bon dia. Gràcies per convidar-nos a tots i a totes. Crec que el fet que aquesta sala estigui plena i d'aquí formem part d'aquest debat expressa i explica perfectament per què calia i s'ha aconseguit fer un front comú en matèria de lluita contra la pobresa energètica i en general en matèria de lluita contra la pobresa, perquè la pobresa energètica no deixa de ser una manifestació més de la pobresa que ens deixa, a més, una crisi financera molt greu que, de cara al futur, jo crec que hauria de ser una de les reflexions que s'haurien de fer en aquest fòrum, deixarà o amenaça amb deixar una part important de la nostra societat, dels nostres barris, de les nostres ciutats i pobles, de forma crònica instal·lats amb la pobresa. I, per tant, aquest és un tema que s'haurà d'abordar. Front comú vol dir que l'àrea metropolitana, que a priori no era una matèria en la qual entrés, doncs a partir del 2015 entra amb molta força perquè veu que els ajuntaments estan fent front a una situació d'emergència molt greu, aportem fins a 11 milions d'euros amb tot un mandat i és la conseqüència d'aquest consens o d'aquesta necessitat de fer aquest front comú. Jo voldria remarcar dues idees.
Jo crec que aquí se li ha de donar tot el suport és a les entitats i als ajuntaments. I la resta estem per ajudar i per ser instruments per canalitzar els ajuts. Però són els que estan en primera línia de la trinxera, són els que tenen la percepció més directa i els que han estat el primer front que ha rebut aquesta pressió. I, per tant, la resta d'administracions el que hem de fer és posar-nos al seu servei i ajudar en tot el que sigui necessari amb els recursos que siguin necessaris. Hi ha coses a millorar? Segur. Hi ha una part de consciència, s'ha parlat de la consciència del dret a l'energia com a consumidors i com a ciutadans. Aquesta tasca s'ha d'acabar de fer perquè és veritat que aquí la complexitat de les factures, fins i tot la complexitat per demanar ajuts, informació que no arriba. Jo l'altre dia vaig estar en un punt d'informació energètica d'aquestes del nostre Ajuntament i la treballadora social m'ho explicava. Tenim un problema que la gent no sap. Primer, no és conscient que té un dret, segon, no sap i no coneix molts dels ajuts que existeixen, i en tercer lloc tenim un problema de tramitació i de gestió. I això ens ha impedit, tot i tenir molts recursos, i haver destinat molts recursos en aquests 4 anys, ens ha fins i tot impossibilitat d'executar tots els fons que teníem previstos en aquesta matèria. Per tant, jo crec que això ens interpel·la d'una forma molt clara per fer millores a la comunicació, a la informació i també amb la gestió dels ajuts. Moltes gràcies. Continuo amb el Front Comú i ara passo la paraula a David Saldoni, president de l'Associació Catalana de Municipis. Des de la vostra perspectiva, sobre les mesures que s'han pres, quin és l'impacte que han tingut aquestes mesures? L'impacte sobre les causes? Bé, molt bon dia a tothom. I realment estem en una situació que, com dèiem, és un front comú perquè afecta també el conjunt del país. Òbviament, a les grans ciutats hi ha una concentració altíssima de la problemàtica, però també hi ha moltes persones arreu del país que pateixen aquests problemes i fins i tot en molts moments és fins i tot més destacable perquè afecta molt més directament a la sensació íntima també de les persones en el qual s'enfronten amb un entorn a vegades un xic més hostil també davant de la pobresa, de la pobresa energètica i del reconeixement de la mateixa. Per tant, la feina que estem fent des de les administracions, que en aquests moments està sent massa reactiva, estem anant al darrere de les necessitats, estem responent a la urgència, estem responent a l'emergència. Portem masses anys que des de les administracions públiques i els ajuntaments estem treballant per reaccionar davant de qualsevol problemàtica i qualsevol foc que en diem que t'apareix a l'àrea dels serveis socials. I a tots el que ens agradaria seria poder treballar d'una forma molt més proactiva, poder preveure i poder-nos anticipar perquè no haguéssim d'arribar en cap moment a haver de pagar la factura energètica de ningú, que no hi hagués ningú que hagués d'estar sota l'amenaça del tall, perquè això hi haguessin polítiques actives que les poguéssim preveure des d'abans. Crec que el canvi d'enfoc que introdueix la renda garantida de ciutadania hauria d'anar cap a aquesta situació, cap a aquest paradigma, que seria que la gent pogués disposar dels recursos per no haver d'anar a buscar que se li ajudés a pagar la factura energètica. I aquest és el compromís que hem de poder agafar tots plegats a l'hora de poder treballar amb les polítiques socials, amb les polítiques econòmiques del país, perquè la gent no haguem d'arribar en aquesta situació. Però en aquests moments hi estem fent front tots. Crec que el front comú del conjunt d'administracions ha sigut molt positiu i hem treballat tots en una direcció coordinada, però els ajuntaments i especialment les àrees bàsiques de serveis socials hi estan treballant d'una forma desbordada, que en podríem dir, perquè abans la Meritxell feia referència al tema de ser tramitadors socials. El que hem de procurar és que puguem treballar molt més amb les persones, empoderar-les molt més perquè no haguem d'arribar a tramitar-los ni el bo social ni haver de tramitar els temes que estem parlant en aquesta taula. Molt bé, moltes gràcies. També continuo en el Front Comú. Passo la paraula ara a Lluïsa Moret, que és presidenta de l'àmbit de drets socials de la Federació Municipal de Municipis de Catalunya i alcaldessa de Sant Boi. La qüestió aquí és com es pot sensibilitzar a la ciutadania sobre aquest tema? Bé, bon dia a tothom. En primer lloc, com sempre, donar les gràcies per poder participar en aquesta tertúlia compartida. Com dèiem abans, jo crec que és un símbol clar d'aquest front comú del que parlem i, evidentment, també posar en valor l'organització d'aquest segon congrés sobre pobresa energètica, que el primer va ser a Sabadell, vam tenir també el privilegi de poder assistir, doncs com absolutament necessari per buscar justament per compartir diagnòstics, per compartir situacions, però
també per construir situacions, també respostes col·lectives. Com bé deies, des de la Federació de Municipis de Catalunya, que representem i que treballem amb el gruix molt important de ajuntaments del nostre país, el que fem en primer lloc davant d'aquesta situació, i estem parlant, abans parlàvem de dret, evidentment estem parlant d'un dret fonamental, que ja està reconegut i que no té marxa enrere, però per altra banda també quan parlem de pobresa energètica estem parlant d'un servei bàsic que hi ha moltes persones que no el poden gaudir, que no en poden gaudir per la seva situació. I això ens interpel·la a tots i a totes i evidentment als ajuntaments en primera instància perquè som els que estem més propers de les necessitats reals dels ciutadans i ciutadanes. Per tant, també cridant la lògica del treball conjunt, d'aquest front unitari, d'aquest treball conjunt del gruix de les administracions i de les institucions catalanes, la Federació de Municipis també ha treballat i treballa amb els ajuntaments que formen part d'aquesta entitat municipalista. En primer lloc, vam crear espais per compartir quines eren les situacions al que havien d'afrontar tots els ajuntaments que hi són socis, perquè, com dèiem abans, estem parlant d'una problemàtica generalitzada al nostre país que afecta a molts ajuntaments i que afecta a molts ciutadans i a moltes ciutadanes. I, per altra banda, també buscar, a partir d'aquest compartir, també buscar quines eren les bones pràctiques, quines podien ser accions adequades per abordar aquest fenomen, no solament, i com dèiem el meu company, no solament des de la lògica de la contenció de l'emergència social, des de la lògica reactiva, sinó també des de la lògica proactiva, com podíem acompanyar, atendre, informar, orientar i acompanyar els ciutadans i ciutadanes. Ha estat absolutament bàsic aquest paper. És a dir, en primer lloc, els ajuntaments ens vam trobar, i com dèiem abans, sobretot els serveis socials d'atenció primària, amb l'avalanxa, és a dir, amb el desbordament quantitatiu del nombre de demandes. A part de donar resposta a això, després havia tot aquest paper, hem tingut que organitzar altre tipus de projectes com són les oficines d'informació, orientació i assessorament que compleixen amb aquest objectiu que tu comentaves. És aquest informar, orientar, assessorar, empoderar els ciutadans i ciutadanes perquè sàpiguen exactament, primer, això, que són subjectes de dret, d'un dret, clar, que és aquest dret a l'energia, que tenen dret a un servei bàsic, a tenir resposta en aquest sentit, i a partir d'aquí, quines són els mecanismes i les estratègies, els protocols que es poden implementar i com els podem acompanyar, quin és el rol que han de complir els professionals per acompanyar a implementar aquestes estratègies. Això és el que molts ajuntaments i des de la Federació de Municipis hem creat espais per intercanviar experiències, han desenvolupat aquests instruments per informar, orientar, acompanyar, també espais de formació i de sensibilització al respecte. Moltes gràcies. Passo ara a un tercer bloc, que seria l'opinió de les entitats que tenen un contacte més directe amb aquesta realitat. Pregunto en primer lloc a Francina Alsina, que és presidenta de la taula del tercer sector, i és un tema que ha sortit bastantes vegades aquí, el concepte de drets. Llavors, l'opinió seria quin és el diagnòstic que fa vostè de quina és la situació dels drets que tenen els ciutadans d'aquest país sobre l'emergència energètica. Ara sí. Tots els ciutadans crec que tenen dret... Primer de tot, bon dia a tothom, no ho he dit, i gràcies també per comptar amb la taula del tercer sector, amb el tercer sector social, en aquest debat. Jo crec que el dret és un i fenomenal o fonamental, que és el dret a una vida digna. I aquest és un dret que és inqüestionable i irrenunciable. I el dret energètic el que dona és dret a una vida digna. Llavors, si nosaltres tenim les xifres a les mans, pensem o recordem que hi ha 400.000 persones a Catalunya en risc de pobresa energètica i que darrerament hem tingut 67.000 famílies o llars a les quals se'ls ha tallat l'energia per falta de pagament. Per tant, jo crec que són xifres molt importants i que ens han de fer pensar moltíssim. Qui són els que més reben? O sigui, quines són aquestes llars empobrides? Perquè, com molt bé deia en Jaume Collboni, la pobresa energètica no és un bolet que apareix aquí i ja està, no? No, estem parlant de pobresa i una de les manifestacions és la pobresa energètica. Però tinguem en compte que
tenim les famílies monoparentals, que el 80% de famílies monoparentals estan portades per una dona. Tots ja sabem també el risc de pobresa de les dones. Per tant, la seva situació, perquè ja sabíem que d'aquests 80%, el 50% estan a l'atur i altres estan fent feina que no són feines declarades, que són feines en negre, o com poden. Tenim aquesta, tenim després també, segons un estudi, que el 50% de les llars espanyoles no estan ben condicionades, per tant tenim unes fugues energètiques importantíssimes i després tenim les situacions ja d'atur, de persones que no tenen feina, i hi ha un empobriment. Hi ha una altra història, perquè les energètiques no totes estan cenyint a la llei 24/2015, que és el que nosaltres desitjàvem, no? I què passa? Que les famílies que estan empobrides, a sobre, no hi ha manera que els hi perdonin els deutes que hi ha. O sigui, les entitats socials aquí ens estem menjant tot el que són pagar-los les factures, intentar que aquestes pobres famílies o les famílies pobres no puguin sobreviure perquè les energètiques no estan complint la llei 24/2015. I aquest sí que crec que hem de fer tots un front comú perquè, clar, l'important és que estiguem tots coordinats. I aquí ja es veu que hi ha una intenció i ho estem fent. A la taula ha sortit constantment la necessitat de coordinar-nos. Per què? Perquè quan ens coordinem sabem que ens en sortim. I si no ens haguéssim coordinat tots en el seu moment, doncs aquesta llei 24/2015 no la tindríem. Així de clar, no? I que és molt important, clar. Les entitats del tercer sector, què fan? Tenen la detecció, perquè és els que estan visquent i veuen cada dia la necessitat i són els primers on es pot acudir, no? Moltíssimes gràcies. La pròxima pregunta la faré a Maria Campuzano, portaveu d'Aliança contra la Pobresa Energètica. Aquí el concepte és l'experiència. Vostès tenen molta experiència, són els primers que van dinamitzar molt tota aquesta problemàtica, l'han estudiat molt, i faré una doble pregunta sobre quins els passos que creu que s'han de donar a curt termini i a llarg termini per afrontar aquest problema. Bon dia, moltes gràcies, també molt contentes d'estar aquí avui participant d'aquest congrés. Nosaltres, la nostra experiència ve sobretot a través de les persones que estan visquent en primera persona situacions de pobresa energètica. Ho detectem a través de les nostres assemblees d'assessorament col·lectiu i sí que hem vist una evolució en quines són les preocupacions que tenen les persones, les famílies que estan en aquesta situació. Al principi, quan vam començar, el 2014, l'angoixa principal que tenien les famílies era sobretot en relació als talls, que ja hem estat parlant. I és veritat que gràcies a la llei 24/2015, que s'ha citat molt, que hem de recordar que no és una llei que va fer cap govern, que és una llei que és fruit d'una iniciativa legislativa popular, és a dir, una llei que van fer la ciutadania, doncs hem aconseguit aturar milers de talls d'aigua, llum i gas a Catalunya. És cert que encara, ja s'ha dit, es produeixen talls il·legals perquè les empreses no compleixen al 100% aquesta llei, però també és cert que hi ha unes situacions que encara a dia d'avui no estan resoltes. Per exemple, les situacions d'aquelles famílies que estan en un habitatge de manera irregular. Estic parlant de famílies que per la seva situació econòmica han hagut de deixar de pagar la hipoteca, el lloguer, les han desnonat, l'administració no les ha reallotjat i s'han vist forçades a ocupar un habitatge d'una entitat financera, d'un gran tenidor. Aquestes famílies no tenen garantit encara a dia d'avui l'accés a llum i gas i no el tenen garantit perquè les empreses subministradores es neguen a posar comptadors. Hem aconseguit que les empreses d'aigua comencin a posar comptadors d'aigua a aquestes famílies, uns comptadors provisionals, fins que solucionem la situació de l'habitatge, i el que és prioritari és que les empreses elèctriques i de gas facin exactament el mateix, perquè si no s'està condemnant aquestes famílies o a viure amb espelmes o a punxar l'electricitat amb el perill que això implica per elles i per les seves veïnes. I l'altre gran problema a curt termini que hem de solucionar és la qüestió de l'endeutament. Ara mateix hem dit, hi ha moltes famílies que hem aconseguit que no se li talli el subministrament, però
continuen sense poder pagar aquestes factures. La qüestió del deute s'hauria d'haver resolt, segons la llei, amb la signatura d'uns convenis entre l'administració i aquestes empreses subministradores. Aquests convenis no s'han signat perquè, principalment, la Generalitat no ha fet prou força com per fer seure aquestes empreses i que signin aquests convenis, i ara mateix tenim més rere més famílies que van acumulant deutes i van acumulant angoixa en aquest sentit. Nosaltres el que reclamem és que aquestes factures no es paguin en fons públics mentre tinguem un sistema on tenim unes empreses subministradores que estan fent negoci amb drets fonamentals. Per tant, tenim molt clar que aquests deutes els han d'assumir les empreses i, per tant, creiem que s'ha de fer un front comú tota l'administració, Generalitat, món local, per aconseguir que aquestes empreses signin aquests convenis. I a llarg plaç, i no m'allargo molt més, crec que és important, ha fet tota una exposició en Javier García Breva de com funciona el model. Nosaltres tenim molt clar que la qüestió de la pobresa energètica té molt a veure amb el model de gestió d'aquests serveis, no només amb l'energètic, que ha quedat molt clar, són poques companyies que controlen el mercat, Endesa, Iberdrola, Gas Natural, ara Naturgy, són 3 de les 5 grans, però en el cas de l'aigua tenim un 73% de la població que està rebent l'aigua d'un únic grup, el grup Agbar, o d'una empresa participada per aquest grup. Vull dir que aquest oligopoli, quasi monopoli, es dona en els dos serveis, permet que aquestes empreses abusin, pugin preus, facin gestions absolutament opaques, i realment, si volem erradicar la pobresa energètica, el que hem de canviar és el model, anar cap a un model municipal, públic, amb control i participació de la ciutadania. Moltes gràcies. Bé, finalment passo la paraula a Marta Garcia, presidenta de l'associació Ecoserveis, i aquí, com que s'han plantejat moltes coses, li tocarà a vostè fer una mica de balanç. Totes aquestes iniciatives que s'han posat en marxa, quin balanç en fa vostè? Quina valoració en fa? Quin resultat ha tingut tot això? Bé, bon dia. Moltes gràcies a tots els assistents, que fa goig veure la sala plena, i a les autoritats que avui ens acompanyen perquè ens estan ajudant a visibilitzar aquest front comú entre entitats, administracions i societat civil. Gràcies a tots. I respecte a què s'està fent i un balanç, avui i demà, durant els 2 dies del Congrés, veurem accions que s'han fet a nivell local, a nivell regional, a nivell europeu, accions preventives contra les situacions de vulnerabilitat energètica, accions correctives, accions de recerca, d'investigació per conèixer més el fenomen, totes accions necessàries. Necessàries perquè han solucionat moltes situacions puntuals, han donat visibilitat al problema i han facilitat la replicabilitat a altres municipis, a altres regions, a altres zones. Sobre si és suficient, doncs jo crec que ens hem esforçat molt, entitats, societat civil, administracions, però encara tenim molt per fer i crec que és el moment, i per això també aquest segon congrés, de fer un pas més, un pas endavant, i que realment anem a abordar la pobresa energètica des de les causes. És a dir, anem a treballar sobre el preu de l'energia, sobre la qualitat de l'habitatge i sobre el nivell d'ingressos. Una qüestió. Vostè ha mencionat ara mateix el preu. Es pot fer alguna cosa sobre el preu des de les entitats municipals i autonòmiques? Bueno, si heu estat a la ponència del Javier García Breva, ja us ha explicat tot la telaranya, de tot el que envolta el preu de l'energia i com es regula, com es controla, però entitats, societat civil i administració tenim un paper essencial en combatre l'asimetria informativa. Els ciutadans no pot ser que no tinguem la mateixa informació que tenen les empreses o que tenen alguns altres agents del mercat. És important que apoderem, que coneguem com funciona el sistema, i no només per intentar reduir les nostres factures, que és molt important i que a curt termini és l'acció, sinó també per contribuir a un canvi de model energètic. Moltíssimes gràcies. Moltes gràcies a tots. Moltes gràcies a tots els participants.